La plaça Gala Placídia presenta des d'aquest dissabte un aspecte totalment renovat després de 8 mesos d'obres. L'actuació ha permès recuperar espai públic, ara ja hi compta amb 7.600 metres quadrats i s'ha modernitzat el paviment, tot el mobiliari urbà i l'enllumenat. També hi ha més zones enjardinades i s'ha instal·lat una nova àrea de jocs infantils, entre d'altres millores. La valoració de tots els veïns consultats ha estat unànime. I era hora tenir almenys un parc, perquè a Gràcia hi ha molta plaça per prendre alguna cosa, però pels nens pocs parcs. Fa molts anys que estan fent obres, però bueno, al final ha quedat molt maca. I tota aquesta zona així peatonal pues, donarà molta vida, sobretot pels crius. Està estupenda, està genial. I no sé, que dona com més sensació de seguretat. Aquesta plaça sempre havia sigut, no sé, entre que passaven cotxes pel mig, era una cosa de nens però sense ser-ho ben bé, no? I ara pots estar tranquil·la. A mi el que més m'agrada és les coses que han fet per aquí al terra. A mi les taules de ping-pong, que abans n'hi havia una i ara n'hi ha tres i està millor. L'èxit del resultat final ha estat fruit del treball conjunt dels serveis tècnics del districte de Gràcia, associacions de veïns i comerciants. Hem tingut una magnífica col·laboració amb els veïns i les entitats, que han sigut ells els que han ajudat a programar com volien que fos aquesta plaça, i jo crec que quan es fan les coses amb bona col·laboració, al final és un èxit per tothom. Per celebrar l'acabament dels treballs, des dels districtes de Gràcia i Sarrià-Sant Gervasi, s'han organitzat un seguit d'activitats lúdiques a les noves instal·lacions de la plaça.